bona tarda. Els anirem a preparar una amanida d'herbes, amb tiges i flors, amb un lleuger tàrtar d'escamarlans, que anirem a treure l'intestí. Amb l'ajuda d'un escuradents, traiem l'intestí. I llavors anirem a picar els escamarlans, picats a dauets petits. Quan tindrem el tàrtar picat, amb el pebre en gra. El pebre en gra ens interessaria que...